I ja dins del sector s'ha parlat, a banda de conflictes que han ocorregut al voltant i entre diferents entitats i organitzacions, s'ha parlat de ramaderia, i molt. I hi ha hagut premis, i a més en uns premis a les pimes, als quals dos de les reconeixides, les empreses, eren nostres, del nostre sector. Així que avui, en este inici de programa, a banda de donar-vos la benvinguda i resumir un poc el que ha sigut la setmana, tinc a dos convidats de luxe que me serviran per a unificar un poc tot. La qüestió ramadera, la qüestió de denúncies de la Comissió Europea, que ara veureu perquè està així el representant de la Unió, el secretari general, i els premis, perquè tinc una de les empreses guardonades per la Cambra de Comerç. Així que vos els presente i anem en ells. Bueno, empezamos por ti, Leticia. Leticia Quílez, ella es la directora general de DIAG, que es División de Inversiones Agrarias y Ganaderas, ¿no? Bueno, felicidades. Muchísimas gracias. Premio a la empresa responsable. Eso es, la empresa responsable. Por lo siguiente, porque nosotros lo que hacemos es emplear energías renovables y además reducir emisiones de gases de efecto invernadero. Ahora nos hablarás. Estás en Ayora, ¿no? Creo. Sí, estoy emplazada en Ayora. Sí. Todo que es un grupo muy amplio. Sí. Luego nos explicas, enhorabuena, porque aparte de un premio como tal, que sea por ser responsable, sabe aún mejor. Es un orgullo, claro que sí. El premio a la PYME fue para Idai Nature. Exacto, Carlos Lledó. Otra de nuestras empresas del sector. Eso demuestra que estamos ahí, como sector económico y potencial. Más la PYME, yo creo que la mayoría de las pymes son del sector agroalimentario. Eso es. Tenemos un peso específico. Bueno, y ve que usas tú, Carles Peris, benvingut, secretari general de la Unió de Llauradors i Ramaders. És un plaer tindre't així, que vos coneixiu ja, claro. Sí, ja mos coneixem i igualment agraïts de que una vegada més compteu en nosaltres i poder fer, respondre a les teves preguntes i poder visualitzar allò tan important que tenim en el nostre territori, que és l'agricultura i en aquest cas la ramaderia i les empreses valencianes que són del sector. Ara parlarem perquè sé que coneixes el projecte, feu visites, perquè és una empresa modèlica a seguir i jo crec que ens servirà avui, ara quan coneguem a Leticia i el seu projecte, la seva empresa, perquè el projecte no és, està més que consolidada. És una demostració clara d'una de les reivindicacions del sector i jo sé que la Unió sempre l'ha tinguda, que este sector, la ramaderia i l'agricultura, és aliada en el tema mediambiental. Ells són un exemple d'això? Sí, és aliada en els temes mediambientals, que és importantíssim, però també és una aliada clara per a fomentar que els pobles d'interior no se despoblen. Per tant, són les dos claus que tenen en aquests moments la ramaderia valenciana i n'hi ha que potenciar-la i al final pensem que les administracions entendran d'una vegada per totes que la ramaderia està fent un paper fonamental en tot el territori valencià i això esperem que vagin millorant en aquest sentit. De fet, ara parlarem del tema perquè n'hi ha un compromís en positiu de Conselleria per el tema de la legislació en ramaderia, que crec que és una gran notícia que ara comentarem, per si algú que no és massa forcater, si mos veu algú que no és del sector, que entenga que és això de la legislació ramadera, que n'hi ha que homogeneitzar, perquè és un tema més complex de lo que sembla. Però, Leticia, cuéntanos, vamos al grano. Ayora. Pero exactamente, ¿qué hacéis? ¿Cómo son las instalaciones? ¿Estáis dentro de un grupo? ¿Qué más empresas o líneas tiene vuestro grupo? Háblanos de DIAG. Pues a ver, DIAG es una empresa de reciente creación que se creó en el año 2016. Ahí tenemos una granja de cerdos de engorde, de una capacidad de 7.200 cerdos. También tenemos una granja de ovino de unos 1.500 ovejas, corderos. Y nada, y también lo que tenemos es una planta de biogás y todos nuestros centros de trabajo están en una... Bueno, perdón, DIAG está ubicada en 3.000 hectáreas, en Ayora, como he dicho, y lo que pretendemos en esta empresa es dedicarnos a hacer las cosas bien, precisamente preocupándonos con el medio ambiente, generando empleo, y cumpliendo la normativa incluso más allá, ¿no? Y ir más allá, sí. Como es, ya digo, que en la actualidad nosotros, todas las granjas estas que están ubicadas ahí en Ayora, que son dos, la del porcino y la del ovino, todas están funcionando con energías renovables, concretamente con fotovoltaica. Y también hay una planta de biogás allí. Muy bien. O sea, pioneros, yendo por delante, sentido de responsabilidad, respeto al entorno. Supongo que os habrá costado mucho, porque siempre que hablo con empresas que buscan esta línea, tienen muchos problemas con burocracias, con normativas. ¿Vosotros habéis tenido que afrontar muchos retos o habéis tenido que superar muchos obstáculos? Aquí está
pero Sí. supongo que no habrá sido fácil. No, fácil no ha sido. El tema burocrático cada vez es más complicado, sobre todo para las empresas del sector agroalimentario, ganadero concretamente, y la verdad es que mucho papeleo, muy lento todo. Esperemos que la Administración a poco tome conciencia de que es importante cambiar, que todas las cosas tienen que estar muy bien protocolarizadas para que vayamos todos más rápido y sepamos exactamente lo que quieren de nosotros. Pues ahí està, un exemple a seguir que també demana que la burocràcia es reduïsca, que s'agilitzen els tràmits i tot el sector. L'altre dia estigué Regina Monsalve, la presidenta del Col·legi d'Enginyers Tècnics Agrícoles de València i Castelló, reunida amb la consellera Mireia Mollà, i li ha dit que el compromís és atendre la petició de tot el sector de homogeneïtzar la legislació ramadera. Carles, no sé si això ajudaria a les empreses com la de Letícia, però dona la impressió que així, a banda que és lenta, és molt antiga, tot el que és normativa i legislació. Sí, efectivament, tenim una normativa molt antiga. En el cas del Grupo Sanchis és un exemple modèlic. En aquest cas va molt per davant de moltes empreses o explotacions ramaderes més menudes, que són les que sí que requeririen. I aquesta homogeneïtzació es pot facilitar molt la vida a l'hora de tindre uns requisits únics en totes les comunitats autònomes veïnes per a no perdre competitivitat. Que ens referim en això? Que al final, si una comunitat autònoma veïna, com puga ser Catalunya o Aragó, demanen molts menys requisits, tenim el risc de que professionals i empreses se'n vagin a instal·lar-se allí i no s'instal·len així, o bé empreses que tenim a un rendiment molt ajustat econòmic en aquests moments no puguen ampliar en temps i forma d'una forma més còmoda per a poder fer aquesta explotació rentable, una explotació rentable que tots sabem que la ramaderia, igual que l'agricultura, està en mans de gent major. Si aquesta persona o aquesta família no veu una viabilitat de futur, possiblement la seva descendència, els seus fills, no puguen seguir en aquesta explotació, se'n vagin a un altre sector, i això tot encadena tot en el sistema de despoblament que estem patint en les zones d'interior. Jo avui estava mirant unes dades de Castelló. De 135 municipis que té Castelló, 85 estan en risc de despoblació. I estava mirant les dades en ramaderia i, per exemple, d'aquests 85 municipis n'hi ha 1.000, vol dir que 1.000 persones estan dedicades a tindre una explotació professional. A part, si donen alguna més de faena, perquè requereixen més contractar alguna persona. Tot el que se maneja alrededor d'aquestes empreses, com puguen ser empreses de piensos, que puguen ubicar-se en aquestes zones, perquè n'hi ha moltes ramaderies. O sigui, tot això, l'administració és el que té que entendre, que al final té que facilitar als professionals poder establir un model estable i de futur, i que al final fem les coses molt bé conforme, per exemple, és un model a seguir el Grupo Sanchis, jo l'he visitat, i és un model a seguir de benestar animal i de cara a temes ambientals. No n'hi ha que penalitzar tant a la ramaderia, perquè en aquests moments està focalitzat una part important de temes ambientals en la ramaderia que pense que n'hi ha que desmitificar. Els estudis diuen que al final nosaltres en ramaderia estem en un índex de contaminació d'un 10%, i l'altre resto de contaminació qui està produint-lo i ningú s'està posant en ells. O sigui, això n'hi ha que desmitificar ja i n'hi ha que acabar en aquesta injusta fijació que n'hi ha en la ramaderia. Perquè la ramaderia és un sector que està treballant i molt juntament el Ministeri per temes d'ordenació, de benestar animal i moltíssimes coses, i pense que és el futur, i pense que la comunitat valenciana deu de ser una miqueta pionera en aquest sentit també, perquè ens serveix fijar la població en aquestes zones, i és el camí de futur, i jo pense que ara la conselleria ho ha entès així, després de molts anys que el sector ha estat lluitant-ho, i aquest anunci d'obrir les portes i l'homogeneïtzació, pense que és molt positiva i ens obri una porta vital per a poder aportar coses i treballar conjuntament en ells per a donar una millor solució, que és el que volem. Al final, Letícia, lo que pasa es que seguro que tú lo sufres, que es lo que ellos están siempre denunciando, es que aquí jugamos con unas reglas mucho peores que en otras comunidades en tema de legislación ganadera. ¿Vosotros por qué Ayora? ¿Habéis tenido facilidades en Ayora de algún tipo? ¿El entorno facilitaba? Porque hay que aplaudir que estiguen así. Ells han decidit apostar en casa.
Da la casualidad que conocíamos esta granja y de hace años y contactaron con nosotros la empresa que la gestionaba en su momento y las cosas no les iban bien, entonces tenían que reducir negocio. Y volvieron a ponerse en contacto con nosotros, que ya nos intentaron vender la granja hace mucho tiempo, y a nosotros nos interesaba una granja que ya tuviera lo que ya tuviera ciertos permisos. Porque hoy en día, como lo que has comentado, es muy difícil conseguir crear un nuevo negocio de este estilo. Puedes tardar incluso 3 años. Entonces, lo que comentaba Carlos, muchas empresas no continúan adelante porque no tienen el soporte económico para aguantar 3 años hasta que consigan todos los permisos para poder crear esos nuevos negocios. Entonces, el problema es que la gente lo que hace es comprar ya los existentes y restaurarlos, rehabilitarlos, pero muy pocos se atreven a crear nuevos negocios, a empezar de cero. Falta mos fa per lo que estàs dient, Carles, per a mantindre població, per a mantindre activitat, per a mantindre l'entorn, on hi ha ramaders se controlen més els incendis, on hi ha cultius en actiu, hacen de cortafuegos, o sea, son dades que estan demostrades i realitats que estan demostrades. Sí. Ahí queda, per tant, aquesta responsabilitat. Ja m'aniràs contant perquè suposo que ara que la consellera ha dit que va estudiar un pla per a homogeneïtzar aquesta normativa, que no tingueu les desavantatges comparatives en altres comunitats, vos ficareu a treballar en ferm, tots, organitzacions... Sí, la veritat és que si s'ha obert aquesta porta, la consellera ja ha dit que van a treballar en aquesta línia, jo espero que la direcció general corresponent treballi en aquesta línia i que al final entre tots puguem aportar propostes interessants per a portar a terme aquesta homogeneïtzació i que al final siga una qüestió de normalitat. Jo penso que el que necessitem és normalitat i necessitem agilitat. Jo penso que és la clau. Més ràpid, jugar totes les mateixes regles, totes les comunitats, i així n'assegur que en professionals com el cas del grup de DIAG, yo digo DIAG, el nombre es larguísimo, el nombre es larguísimo, y así nos vamos conociendo, anirem arribant poc a poc a consolidar-nos. Més encara, o almenys no a perdre el sector, que ja seria prou. Per cert, clorpirifos, ho ha dit bé? Ho has dit bé. A veure, què és el que ha passat? Una nova, no sé si dir un nou colp, una nova injustícia, una nova incoherència per part de la Comissió Europea. Què passa? Jo penso que la paraula és incoherència. El que estem veient en aquest cas, en la prohibició del clorpirifos i del metilclorpirifos, és que de nou se va a prohibir un fitosanitari o un pesticida, en aquest cas als llauradors o als agricultors europeus, i, sin embargo, pràcticament en la majoria d'agricultures de països tercers el seu ús estarà autoritzat i estarà autoritzat a vindre aquests productes que han estat tractats en clorpirifos al mercat europeu, sempre dins d'un límit màxim de residus legal. Però en aquest cas el que n'hi ha que conscienciar molt al consumidor és que al final les formes de producció també són molt importants. Europa no pot estar parlant en aquests moments de que la política dels pròxims 5 anys va ser el Green Deal i només el Green Deal aplicar-lo dins d'Europa, als productors europeus. Té que començar a exigir que tots aquells productes que vinguen al bloc europeu estiguin produïts de formes sostenibles i de formes segures de cara al consumidor, que són les europees, que són les més estrictes a nivell mundial. Per tant, nosaltres ahir el que denunciem és això. No denunciem el criteri tècnic per el qual cau aquest registre, perquè al final nosaltres ja venim temps, tots els anys cauen registres, ne seguiran caent, cada vegada tenim menys ferramentes per a lluitar contra les plagues, però sí que tenim també un treball darrere biològic, un treball de feromanes per a combatir aquestes plagues, que és el que volem recórrer aquest camí, una agricultura que sigui el més sostenible possible, una agricultura també que va encaminada a que els productes químics que van eixint cada vegada són més respetuosos en la fauna útil i més segurs per al consumidor en aquesta línia. El que passa que en aquest cas és un poc que ens deixa una miqueta nuets perquè en aquest cas... Per a què s'utilitza? Que eres molt bon xic, que no ho ha dit bé, ho ha dit mal l'accent. Tu dius clorpirifos, no era pirifos. Bueno, sí, però tots ens entenem. Per a què s'utilitza? Sí, en aquest cas ens penalitza molt perquè és un producte el que més eficaç és contra una plaga que prové de Sud-àfrica, que és el cotoner de Sud-àfrica, que en aquests moments ni tenim una alternativa clara
en control biològic ni mitjançant els sistemes de feromones perquè no estan suficientment desenvolupats per poder aplicar-los en aquests moments en el camp i combatir aquesta plaga, i les alternatives químiques que tenim no són suficientment eficients per a combatir aquesta plaga. Una plaga que, cal recordar, va vindre a la citricultura valenciana precisament per no tindre protocols d'exportació. No, ferramentes no, sinó protocols d'exportació de cítrics de països tercers suficientment rigorosos i estrictes. Sí, lo de l'export sobre és que se mos cola tot. Entonces, plagues que així no estaven apareixen i damunt ens deixen sense una ferramenta útil. Però ja dic, la missió nostra és adaptar-nos a no utilitzar aquesta ferramenta, perquè n'hi ha un criteri tècnic que ha dit que n'hi ha altres que són millors o que aquesta és contaminant o no és lo suficientment segura que el consumidor, un perill, s'elimina, ens pareix molt bé, però se té que fer en temps i forma quan tinguem una matèria activa disponible per a poder utilitzar, que siga més eficient i siga més segura, o bé un control alternatiu biològic, que és el futur, pensem nosaltres. A veure, la incoherència que vosaltres denuncieu, per lo que jo entenc, que si no és així me matices, per a que la gent entenga on està el problema, i para que veamos, Leticia, yo no sé si tú sabes también cuál es la problemática. Vosotros no podeu utilitzar una sèrie de substàncies, perquè la Comissió Europea diu que són perillosos si no s'utilitzen una sèrie de limitacions, etc. Per a parlar-ho clar. Però si dicen que productes tratats en aquestes substàncies per a altres països entren en el mercat. I esa es la incoherencia. Exacte. O sea, que vos digo, tú esto no, que esto es malo, pero si viene de Turquía, de Marruecos y de Egipto y está utilizado con ese producto, no pasa nada. Entonces, claro, es que no té sentit, no té lògica. Ahí hi ha una altra cosa que n'hi ha que puntualitzar, que és que una és aquesta visió de dir algo que està tractat en algo que està prohibit, el consumidor igual va poder estar consumint aquests productes de països tercers, o sigui, no té ninguna lògica, és algo que la normativa europea haurien de canviar-la i haurien de ser més estrictes, però és que després, a nosaltres, quan ens cau una matèria activa, lo normal és que el que apareix alternatiu és més car. Per tant, ens augmenta el procés de producció, ens augmenten els costos. Ens estan fent menys competitius front a agricultures de països tercers que poden produir més barat perquè utilitzen productes que així ja estan descatalogats, són molt més barats, i això no pot continuar així. La lògica seria, digo yo... Efectivamente, todos por igual. Todos por igual, reciprocidad. És la famosa parauleta que ningú sap molt bé què significa i és això. Si a tu no te dicen utilitzar el clorpirifos, o pirifos, que no dicen utilitzar a ningú que entra a aquest producte en el mercat. Això és el que voleu, ¿no? Exactament. Digo, ahora, si esto está prohibido para los europeos, también está prohibido para todas las importaciones que vienen de otros países. Así no se perjudica la economía y hay de una aquí. Exactamente. O la europea, en este caso. Així és. Bueno, y el tema encara que siga per damunt, porque ya nos quedamos sin tiempo, Leticia, pasa el tiempo volando. ¿Has visto la campaña de Citrix en França? Sí, hem vist que efectivament s'ha anunciat s'està fent una campanya en França, en el transport públic francès, de les 5 capitals més importants, que l'ha llançada la Conselleria d'Economia junt amb la Conselleria d'Agricultura, i pensem que és algo positiu perquè després de molts anys sense fer una promoció de cítrics que s'arranque, és molt positiu, i pareix ser que per lo que van transmitir la consellera que van a continuar els pròxims anys en més pressupost i preparant-les en més temps per a que siguin més eficients si cal, però és un anunci molt important perquè el sector de cítrics necessitava d'una vegada per totes que es començara a fer-se promoció dels cítrics valencians i n'hi ha que aplaudir quan hem de ser crítics som, però quan fan alguna cosa ben fet n'hi ha que aplaudir-ho i pense que és una bona iniciativa per a tots els valencians. S'augmenta la venda en França i podem relacionar-ho, ja que hem perdut Rússia, està el Brexit, està el tema dels arancels, ens tanquen totes les portes. A veure si França comença a donar-se compte també de la qualitat dels productes. França és un gran consumidor de productes valencians i de cítrics valencians, però és important potenciar sobretot aquests mercats europeus i de proximitat també és bo potenciar-ho per tot el tema que estem parlant del Green Deal i de tota la contaminació, jo ho veig bé. Carles, moltes gràcies per vindre, sempre és un plaer. Leticia, un lujo conocerte, sé que pronto teniu també una visita de treball, a ver si puedo sumarme yo, que me encantaría conocer esas maravillosas instalaciones que han merecido un reconocidísimo premio por parte de la Cámara de Comercio. Gracias por estar aquí. Nada, vosotros, encantada. Bueno, y cómo no,